plataforma de promoció del vehicle elèctric. S'han realitzat nombroses accions formatives adreçades tant a professionals com a persones a l'atur i públic en general al voltant de la reparació i manteniment de vehicles elèctrics, les infraestructures de càrrega i altres aspectes de la mobilitat elèctrica que han tingut 366 participants. Y la verdad que excelente. No me puedo quejar, una pasada. El curso, mis compañeros, el ambiente. Yo creo que ese entorno en general, partiendo desde aquí, desde el Club de la Faena, hasta la terminación del curso, hicieron de que estos frutos, ¿no? De que tuviera estos frutos y me encantó. Pude encontrar trabajo en la empresa donde hice las prácticas y estoy súper encantada. Me siento muy afortunada de haber hecho el curso, con quien los hice, de, no sé, me siento como que llegué en el momento exacto, con la gente exacta. Sí. L'any 2014 es va realitzar un campionat interescolar de vehicles elèctrics, Electrocat, adreçat a centres de formació professional. I enguany se'n realitza la segona edició en la participació de 8 centres d'arreu de Catalunya. Dintre del centre de recursos del CREVE, vam pensar, des de l'Ajuntament, es van proposar a veure quin projecte podíem fer, que donguéssim idees i tal. Llavors els van proposar fer un campionat de vehicles elèctrics. Aquest campionat li van anomenar Electrocat. Sobretot l'objectiu que té és que joves professionals que fan formació professional d'alguna forma coneixen i s'introdueixen en el tema del vehicle elèctric perquè quan arribin aquests vehicles ser capaços de mantenir-los, reparar-los i modificar-los. No? Des de l'Ajuntament de Santa Perpètua i des de l'Electrocat el facilitem a tots els centres la mateixa plataforma, o sigui que els facilitem els motors, les bateries, els variadors, l'electrònica i tot, perquè tothom competeixi en les mateixes condicions i a partir d'aquí cada centre desenvolupa un projecte específic de vehicle elèctric. L'any passat l'Electrocat va ser l'única cursa de vehicle elèctric que es va fer a tot Espanya. Pues, bueno, les sinergies i les que hem aconseguit aquí no ha aconseguit ningú. No? En l'àmbit empresarial, destaca la realització de la jornada El futur de la moto elèctrica a Catalunya, que va comptar amb la presència dels principals experts, fabricants i distribuïdors del país. És superimportant que l'administració tome el liderazgo para hacer estos trabajos. La movilidad eléctrica, todo el mundo sabe que es el futuro, es el objetivo a cumplir, pero se tiene que impulsar. La administración es la que tiene que tirar del carro. Realmente es así. És un projecte de futur, no només a nivell ciutadà, sinó també pot ser un canvi a nivell industrial i a la zona. No? Nosaltres, a veure, valorem molt la feina que s'ha fet des de l'Ajuntament, en aquest sentit, de dir, posen el projecte i aposten, i anem a totes i això.